Gironins, gironines, benvinguts a un nou vídeo al canal de YouTube. Ja som a Vilablareix. Per què? Perquè les obres estan a punt d'acabar. L'altre dia, a l'últim vídeo de les obres, portàvem un casc i una armilla. La veritat és que ara ja no fa falta. I el perquè és molt senzill, doncs perquè les obres ja estan gairebé finalitzades. Us mostraré la nova gespa, us mostraré el gimnàs i el vestidor dels jugadors. Esteu preparats? Va, comencem! Abans de començar el tour per aquí, per la nova instal·lació, us deixaré molt clar quins són els partits amistosos de la pretemporada. Comencem el dimecres 17 de juliol contra l'Olot, després juguem contra el Montpellier el dia 20 de juliol, el 27 ho fem contra l'Espanyol, també ho farem contra el Toulouse el dia 31 de juliol i ja passant el 3 d'agost jugarem contra el conjunt italià del Nàpols. Després l'equip viatjarà a Anglaterra per disputar dos partits, un contra el Newcastle el dia 9 d'agost, i després el dia 10, just el dia després, contra el Bournemouth. O sigui que ja sabent els 7 partits de pretemporada que tindrà Girona, ara sí, comencem, anem a veure com està la gespa. Començarem parlant de la gespa. És gespa natural, en aquest cas híbrida, que té un tant per cent de gespa artificial i un tant per cent molt elevat de gespa natural. Ha canviat una miqueta de l'últim vídeo que vam venir, ja que ara es veu claríssim els dos camps que hi ha. Ja estan les línies pintades per l'entrenament de demà, comença la pretemporada. I una cosa significativa també és la xarxa, que l'últim vídeo no hi era. I òbviament també, que no m'ho vull oblidar, és la porteria. Les porteries on jugaran i xutaran i faran gols i aturades els nostres jugadors ja estan preparades aquí. Podeu veure les 6 porteries per poder fer tots els exercicis necessaris de les sessions d'entrenament. Un cop vista la gespa, ara anem al gimnàs. Després us ensenyaré els vestidors dels jugadors, sabem com han deixat el gimnàs i si semblen al de la vinya, que em sembla que sí. Ja som al gimnàs, és molt semblant al de la vinya. Veig que aquesta màquina és nova, que és per rehabilitar els jugadors lesionats. Després està la zona de cardio amb les màquines de córrer i les bicicletes de spinning. Veig també el que és la zona de pes, on aquesta zona podran treballar el pes amb les fitballs aquí dalt. I després passem a l'altra banda del gimnàs, que és tota la zona de màquines on els jugadors podran fer la seva feina del dia a dia. O sigui que també el gimnàs preparat, igual que la gespa, ara anem al vestidor. Ja fora, que em toqui una miqueta l'aire. Vaig cap al vestidor, veiem què tal l'han deixat. Entrem al mòdul dels jugadors. Aquí és on està, en principi, la zona de físios. És just on em trobo ara, que, com podeu veure, falten alguns detalls. I aquí, just al costat, està el que és el vestidor de tots els jugadors. Ara que ho veig, i aquí material per l'entrenament de demà. Aquí es pot veure els guants, no?, de Paolo Gazzaniga i les pilotes pel primer entrenament de demà. I aquí dins estan totes les botes dels nostres jugadors. Pels més curiosos, també dir-vos que els jugadors no només tenen aquest espai, també tenen un espai més personal, amb menjar, una cafetera, per poder seure tranquil·lament. Això ja és més privat. Aquest és el vestidor. Hi ha algunes zones que encara els hi falta algun detall, però ja hem vist el que és la gespa, el vestidor i el gimnàs. I bé, espero que us hagi agradat aquest mini tour per la nova ciutat esportiva. Aquestes obres demà ja estaran acabades per començar la temporada. Espero que us hagi agradat. Doneu-li like, subscriviu-vos, deixeu-nos clar a comentaris quina és la zona que més us agrada i sobretot, som-hi Girona!